Grupo Parlamentario Republicano. Tiene la palabra el señor Salvador. Bon dia. Gràcies, presidenta. Parlo amb la convicció d'aquells que creuen en una societat més justa i igualitària. Ens trobem davant d'una realitat que clama justícia, la desocupació de llarga durada, una xacra que colpeja amb força les nostres classes populars. El treball és, sense cap dubte, un dels pilars fonamentals de l'autonomia de les persones. Per a aquells que no han nascut amb el privilegi de tenir un suport econòmic familiar, una feina és l'única oportunitat d'accedir a una vida digna. Durant massa temps, les persones han hagut de vendre la seva força de treball a canvi d'un salari per cobrir les seves necessitats bàsiques. En un moment que els salaris reals es devaluen, el treball continua sent necessari, però ja no garanteix la dignitat. La desocupació de llarga duració és una amenaça que deteriora la nostra cohesió social i exacerba les desigualtats. Les dades parlen per elles mateixes. A Espanya la taxa de desocupació de llarga durada és alarmantment superior a la mitjana de la Unió Europea. Les dones en particular pateixen més aquesta injustícia amb una taxa del 6,1%, gairebé 250% superior a la mitjana europea. Són més de 1,4 milions de persones atrapades en la desocupació de llarga durada, amb 400.000 buscant feina durant més de 4 anys. Són vides trencades, esperances esvaïdes, persones que no veuen la llum al final del túnel. Estem parlant de més de 60% de persones en risc de pobresa severa. Això és inacceptable i és aquí on la nostra responsabilitat es fa més evident. Amb aquesta realitat, davant, proposem dues mesures que crec que són molt clares i que són assumibles per la majoria d'aquesta cambra. Una, incrementar la presència de clàusules socials puntuables per a l'accés a ajudes i prestacions gestionats per l'Administració General de l'Estat amb els fons Next Generation. És a dir, que puntuï clàusules socials, no només variables econòmiques. És a dir, per exemple, prioritzant aquelles empreses que hagin contractat mitjançant contracte indefinit a persones desocupades de llarga durada i provenients de llars en situació de pobresa severa els 24 mesos anteriors. És a dir, primant aquelles persones que tenen un retorn, no només econòmic, que és molt important, sinó també té un retorn social. I això hauria de tindre una tarifació en forma de punts per dir algun exemple dels molts més que podríeu afegir. Crear, doncs, aquestes clàusules socials per donar fons Next Generations que paguem entre tots i que potser hauríem d'ajudar a tothom, sense cap exclusió, també als aturats de llarga durada. Crear un fons extraordinari dotat econòmicament i traspassat a les comunitats autònomes amb competències en treball i relacions laborals per desenvolupar accions concretes que combatin la desocupació de llarga durada i la desocupació en llars sense cap membre en situació productiva, així com en persones de risc de pobresa severa. Cal inversió pública en projectes amb retorn econòmic. Molt important que hi hagi inversió pública perquè és l'única manera que potser aquestes persones puguin entrar a treballar. Es pot fer perquè hi ha moltes feines i moltes inversions públiques que tindrien un retorn social pel bé de tothom. És imprescindible que l'Estat assumeixi la seva responsabilitat. No podem continuar permetent que titànics de sectors de la nostra societat siguin marginats i condemnats a la precarietat. Això no és només un deure moral, sinó una exigència de justícia social. Fins i tot la seva Constitució, la Constitució espanyola, estipula el dret al treball, a la igualtat de tracte i a la no discriminació. És amb aquest esperit que ens comprometem a canviar la realitat de milers de persones. Som aquí per transformar la desesperança en esperança, la marginació en inclusió, la injustícia en equitat. Amb aquesta iniciativa, que no és res de l'altre món, clàusules socials, exigim al govern que actuï amb valentia i determinació per garantir que ningú es quedi enrere. I res més, demano el vot per a aquesta mesura, que no costa ni €1 i al mateix temps pot fer que la gent tingui una vida millor. Moltes gràcies. Gracias. Tiene la palabra el Grupo Parlamentario Mixto, la señora Valido.